Bon dia a tots i totes. Si vos sembla, podem començar el plenari. També saludarem a tots els que ens puguin escoltar per el Codi Ràdio, etc. Si vos pareix, començam. Anem a passar al primer punt de l'ordre del dia, examen i aprovació de l'acte de la sessió anterior. Qualque cosa? L'aprovau? Sí, per sentiment. Queda aprovat per unanimitat. Podem passar al segon punt. Examen i aprovació proposta aprovar sessió gratuïta parcial a favor de la comunitat autònoma perquè es destini a l'execució d'un centre integrat de formació professional d'hoteleria i turisme i futur centre d'acollida de l'oferta formativa actual d'hoteleria i turisme de l'IES. Per fer una mica de memòria, el 22 de juliol del 19 es va aprovar la cessió d'aquesta parcel·la, la parcel·la 07, 003A, 004, 00014R, Z, a favor de la comunitat autònoma, adscripció a la Conselleria de Treball, per a aquesta construcció i posar en funcionament d'un centre integrat de formació professional d'hoteleria i turisme. Raons de caire tècnic han endarrerit l'acceptació i aquesta declaració d'interès autonòmic que es va fer en aquest moment ha caducat. El 26 de febrer del 21 s'acorda novament declarar inversió d'interès autonòmic en el futur centre. S'ha delimitat detalladament la parcel·la. Serien 4.479,3 metres quadrats destinats a equipament per a ús escolar. Allà s'ha segregat una porció de la zona arqueològica i una porció destinada a sistema general per a parc públic. Per tant, jo vos propos deixar sense efecte l'acord del dia 22 de juliol, aprovar la sessió gratuïta d'aquesta part de la parcel·la a favor de la comunitat autònoma perquè es destini a centre integrat de formació professional d'hoteleria i turisme i futur centre d'acollida d'estudis formatius d'hoteleria i turisme de CIES. 3. Hi ha una sèrie de condicions com és ús exclusiu a centre integrat de formació professional i si en el termini de 5 anys no es destina a aquesta finalitat, revertirà una altra vegada a l'Ajuntament i donar compte de la sessió al Departament de Cooperació Local del Consell Insular. El valor estimat de la parcel·la és de 167.973 euros. Facultar en aquesta valoria subscriure l'escriptura pública i a notificar l'acord a la Conselleria de Model Econòmic, Turisme i Treball. Si voleu dir alguna cosa, sí? Nosaltres estem contents de que doneu la parcel·la, però crec que estem fent molt poca via, vull dir, per un error que ni se van donar compte aquí, ni se'n donaren compte ja que hi havia una parcel·la que no se podia donar. Un tros d'aquesta parcel·la s'ha endarrerit 2 anys, això. Vull dir, això ho vau dir a les eleccions, que tot començaria, estem en el 2021 i tot està exactament al mateix moment que varen començar. No, sé que heu fet una esmena en el Parlament per avui, diguem que això se donés més pressa, espero que sigui així, perquè és que si no, acabarà la legislatura i no haurem fet res. Vull dir, el que no s'ha pogut fer per un error tècnic, el que sigui, els responsables ja sabem qui són. I 2 anys endarrerit només perquè no s'ha dividit una parcel·la, crec que s'han de posar les piles perquè sabem com està l'escola i s'hauria de fer més via amb això, si li podeu donar. Mira, jo te puc assegurar que s'ha donat bastant de premura perquè tot ens interessa, perquè ja saps que és un tema que no ve d'aquesta legislatura, fa 20 anys que en parlam i a tots els partits polítics ho duim, absolutament tots. Jo espero que la cosa ara vagi endavant. Vull dir que, en fet, sabia que s'ha pogut. És que nosaltres ja havíem cedit una parcel·la per fer aquest centre. Perdó? FP. Nosaltres, quan vàrem governar, ja vàrem cedir una parcel·la. Sí, exacte, que ara l'escola... Per això, vull dir, que ara està modificat, però trobo que hem de fer un poc més de... Sé que el PSOE i més ha presentat avui presenta una esmena en el Parlament perquè se doni més premura. També trobo que aquí li heu de donar un pot de... Sí, ho fem. Perquè realment... I ara, en el moment que ja el problema tècnic s'ha sanat, que és el tema de segregació, era més fàcil
segregar la part arqueològica, que són 200 metres, que és poquet, però llavors l'altra part del sistema general va ser una mica més complicat, però una vegada ja donat la parcel·la, farem el seguiment quan toca. Vale, bueno, Gràcies. gràcies. Passam a votació. Sí? Sí. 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 No, queda aprovat per unanimitat. Podem passar al punt número 4, perdó, 3. Examen i aprovació, proposta de modificació transitòria, ordenança d'expedició de carnet de bonat d'escoles. Sí, bon dia a tothom. Aquesta mesura forma part d'una més de les que s'han aplicades per aquest equip de govern per intentar pal·liar els efectes de la Covid-19. Se va intentar fer l'any passat, no va ser possible i per això ho duim ara. I la intenció és aprovar la modificació de l'ordenança reguladora del preu públic del carnet del patronat per la prestació de serveis a les instal·lacions esportives municipals i s'afegeix la següent disposició transitòria i disposició final. La disposició transitòria és que en caràcter excepcional des del dia 1 d'octubre del 2021 fins a 30 de setembre del 2022 i de forma temporal queda suspesa l'aplicació de l'article 3, carnet d'abonat, i el corresponent quadre de tarifes present a l'annex de l'ordenança reguladora. I la disposició final, que la present modificació començarà a aplicar-se a partir del dia següent de la seva publicació en el butlletí oficial de les Illes Balears. Com dèiem, és això, és intentar ajudar a les famílies amb aquesta petita quantia, però que crec que era necessari. Sí, digues. Estem completament d'acord, vull dir, a més, nosaltres vos ho vàrem demanar si per favor se podia llevar. El que ens ha sorprès i no trobam correcte és que lleveu això, que entrava en manteniment de les instal·lacions esportives i l'assegurança dels nins i que ara no vos faceu càrrec de l'assegurança dels nins. Què passa? Que el club te demana tant d'euros per nin. Trobeu que ja que era aquest import no podíeu haver assumit l'assegurança dels nins perquè sabeu que són les escoletes i els clubs que no tenen federació. Vull dir, tots els altres ja estan assegurats. És una quantia mínima el que se paga de l'assegurança dels nins. Sí, bueno, els nins, tant siguin d'escoleta com si són federats o no federats. I el que l'Ajuntament no pot assumir és l'assegurança d'una entitat privada. Fins ara ho assumíeu? No, Sí. està inclòs. En principi és perquè estava inclosa dins el carnet del patronat. No és que no vol... Sí? Perdó. Ai. Se li paga. En rojo, sí. Lo que preguntaba es que si es una competencia que está delegada en la alcaldesa o en la Junta de Gobierno, ¿por qué se lleva a pleno? ¿Qué necesidad habría de plantear esto en pleno? Si puede ser resuelto sin discutirse en pleno. No està delegada. No està delegada. Sempre van a plors les suspensions d'ordenança. Sí. Més coses. Passam a votació. Sí. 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 Abstenció. Onze vots a favor i 6 abstencions.
Podem passar al punt número 4. Reconeixement extrajudicial de crèdit 4/2021. Sí, duim un reconeixement extrajudicial de crèdit d'un total de 9.386 euros en 39 cèntims i 5 factures. Entre elles hi ha factures de medicaments, hi ha factures de llinternes per policia, portadocumentos per patrimoni i factures de llum de locals per activitats. ¿Hay qualque pregunta? Bueno, sí. Sí, es un poco la misma intervención que hacemos siempre que hay una propuesta de reconocimiento extrajudicial de crédito, que es la advertencia que hace la interventora de que es preciso corregir esta práctica de contratación y que esto puede ser la realización puede ser un problema grave. Añadiría, también lo hemos repetido en diversas ocasiones, que es necesario el plan de acción que la alcaldesa dijo que se estaba elaborando hace bastante tiempo y que concretamente en el Boletín Oficial del Estado del 27 del mes pasado, de noviembre, el Congreso de los Diputados insta a las entidades locales a seguir las recomendaciones de un informe del Tribunal de Cuentas que se aprobó el año anterior, donde queda perfectamente claro en cada uno de los puntos qué cosas tienen que hacer los ayuntamientos para evitar este tipo de problemas, que no es solo de Alcudia, sino que es de otros municipios. Yo creo que urge, una vez más, el hecho de que haya un plan de acción para que en los sucesivos presupuestos este tipo de problemas no se realicen. Sí, es pla d'accés durant el paper, llavors el passaré abans de tot, però sí que penseu que aquí també hi ha que s'ha d'imputar en el pressupost del 21 factures del 19 i del 20, que en aquest cas són coses que no separen, que tu no estan a les teves mans perquè te'ls entreguen tard, això d'entrada. I després les altres perquè hi ha obligacions econòmiques pendents. Passant a la votació. Sí. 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 Podem passar en el punt... perdó. 3 abstencions, 1 en contra i resta sí. Tres a favor, 3 abstencions i 1 en contra. Per tant, queda aprovat per majoria. Podem passar en el punt número 5. Examen i aprovació, proposta de desestimació, al·legacions i aprovació definitiva, modificació de crèdit 22/2021. Sí, duim aprovació de desestimar les al·legacions presentades per el senyor José Manuel Aranda i aprovar definitivament la modificació 22/2021 per suplement de crèdit finançat en romanent de tesoreria. Això era una modificació de crèdit que varen dur en el plenari de setembre, d'ara ja fa més d'un mes, i és que posàvem 9.000 euros l'incentiu de productivitat d'Administració General i 3.200 les quotes de seguretat social d'Administració General, un total de 12.200 euros. ¿Paraules? ¿Sí? Sí, sí. Bueno, la base de las alegaciones de Podemos es el informe negativo de la interventora basada en el incumplimiento del artículo 18 de la Ley de Presupuestos, que tenía un límite presupuestario que opera aunque se haya suprimido la regla de gasto. Según la citada ley, la propuesta votada por los 16 regidores era manifiestamente ilegal. Por eso presentamos alegaciones. La base para rechazar las alegaciones es un segundo informe de Secretaría en el que concluye que las valoraciones de la intervención, aunque sean negativas y la eximan de responsabilidad, por decirlo, no tienen carácter suspensivo. Un segundo argumento es que te puede saltar una ley en casos excepcionales. Por ejemplo, según el grado de consecución de los objetivos ligados al puesto de trabajo. Que tengamos noticia, nosotros, el ayuntamiento no tiene objetivos ligados al puesto de trabajo. Por lo tanto, para nosotros la propuesta sigue incumpliendo la ley.
Pero el debate no queremos que se plantee en términos legales, cuál es la norma en la que podemos apoyarnos para hacer lo que queremos hacer. Y, por supuesto, tampoco en las cuestiones económicas, puesto que estamos hablando de un 12.200 euros. El debate que planteamos aquí es un debate político. El debate político está en el imperio de la ley en un Estado democrático, que es la base de la convivencia. Y que es, por lo menos, así lo he sentido yo, lo que hemos prometido defender cuando tomamos posesión del cargo. Si la norma está mal, la cambiamos democráticamente, pero en cualquier caso hay que cumplirla. Y yo creo que el debate es, por ejemplo, si fijamos objetivos, ese es el debate fundamental en relación con esta moción, si fijamos objetivos anuales a cada puesto de trabajo y una bolsa de incentivos para evaluar o para dar según su cumplimiento. Eso es hacer del ayuntamiento una estructura democrática y una administración moderna. Y ese es el debate político. No asignar subjetivamente, porque los criterios no parecen explícitos, la productividad, aunque sea razonable. O sea, que yo no estoy criticando la asignación de esto, sino que, bueno, ahí hay una tarea pendiente que es la tarea de hacer de la administración del ayuntamiento una administración moderna i competente. Sí, el que li vull dir que sí, que estem intentant, en la mesura del possible, intentar anar cap a una administració moderna. De fet, supos que ben aviat també vos podré dur un acord de productivitat perquè no sigui una cosa subjectiva, però en aquest moment, concretament aquesta, era dir, vostè ens ha parat la llei, però diu, con caràcter singular i excepcional resulten imprescindibles por el contenido de los puestos de trabajo. En aquest cas, és una feina pendent, vostè sap com s'està a dins d'aquest ajuntament i molt d'administracions locals, per tant, se feia necessari que aquesta persona fes activitats que no estaven dins el que ella tenia assignat. I és per això. En cap moment hi ha hagut manera, hi ha hagut intenció de saltar-nos la llei. El que tenim clar és que en aquests moments, vull dir, estem intentant anar cap en el camí de modernitzar l'administració. Per almenys ho intentem. Gràcies. Més coses? Passam a votació. Sí. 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 Deu a favor, 6 abstencions i un en contra. Queda aprovat. Podem passar al punt número 6. Proposta de ratificació i aprovació de la resolució de Baldia número 1794/2021 d'aprovació de la segona modificació del contracte privat de patrocini de l'esdeveniment esportiu Ironman 70.3 al Cudi a Mallorca. Bueno, com tots sabeu, enguany hi haurà 2 Ironmans junts el mateix dia, l'Ironman 70.3 al Cudi i l'Ironman Full. Simplement es modificar el contracte per incloure aquest Ironman Full dins del contracte del 70.3 sense que hi hagi un cost addicional. Sí? Digues. Vale. És que antes s'aturava tot el temps. Nosaltres aquí ens estendrem, però no és perquè no estiguem a favor, estem completament a favor de tots els esdeveniments esportius i més l'Ironman. Quan nosaltres vàrem decidir que l'Ironman sencer se fes al Cudi, va ser amb una cosa, vull dir que fos un a principi i l'altre a darrera temporada, per poder desestacionalitzar. Vull dir, el que no ve inconvenient ni trobant correcte és que se faci dia 7 de maig l'Ironman mig i dia 14 de maig l'Ironman full. No només això, vull dir, entre les molèsties que hi ha i la gent que és la mateixa i se mou la mateixa el mateix mes. Vull dir, el que no pot ser és que un esdeveniment esportiu se faci dia 7 de maig perquè duguem gent, perquè realment ho fem per això i estan tots contents i mos convé a tots, i
a final d'any fer l'altre. Vull dir, per tenir gent els 2 mesos, el primer mes de temporada i el darrer mes de temporada. I no veiem bé que un cap de setmana se faci l'Ironman mig i el cap de setmana següent, exacte, el següent durant 2022 i 2023 se faci l'Ironman full. Vull dir, no, ni ho trobam correcte, ni ho trobam bé per ciutadans quan han de sortir els caps de setmana seguits. Encara que ens hagués de costar més 2 mesos. Vull dir, és que amb això no ens hi ficam. Nosaltres estem completament d'acord. El que no estem d'acord és que se facin 2 caps de setmana seguits. Perdona, totes les opinions són bones, però te record que quan acaba l'Ironman del mes de maig, hi ha 15 dies que hi ha una baixada brutal a dins l'hostaleria. Amb aquesta feien els 2 Ironmans un darrere l'altre, podem dir quasi que garantitzant que el mes de maig poden tenir una bona ocupació tot el mes de maig, no simplement els primers 15 dies. Cal veure que potser a final de temporada, el mes d'octubre, hi ha altres coses. També, però se pot fer, se pot aconseguir, estem en marxa, estem xerrant, per dur el vòlei que hi ha ara, aquest mes d'octubre, que mos continuï l'any que ve també dins el mes d'octubre. I poden tenir el maig cobert i també poden tenir el mes d'octubre amb altres activitats que no siguin Ironman cobertes. Més, sí, señora Aranda. Yo, aparte de los argumentos de FINA, con los que estoy de acuerdo, quería añadir que hay un informe desfavorable de la Secretaría. Y leo textualmente que s'informa desfavorablement en fonament de que no ha resultat acreditat en l'expedient que no s'estigui alterant el contracte en benefici del contratista d'una forma no permesa en el contracte original. Yo creo que los informes de Secretaría tienen su utilidad y este informe desfavorable pone un poco en aviso, aparte de los argumentos que ha dado FINA, de que habría que tener cuidado con esto. Perfecte. Més coses? Bé, ho ratificau? Sí? Sí. Sí. No. 10 a favor, 6 abstencions i en contra. Podem passar en el punt número 7. Examen i aprovació, proposta de ratificació i aprovació de la resolució de nomenament dels representants a la Junta Rectora del Parc Natural de l'Albufera de Mallorca. Bé, se va fer, per això vos demano ratificar, perquè se va fer un decret de valia, perquè se mos va, des de la Conselleria de Medi Ambient i Territoris, Direcció General d'Espais Naturals i Biodiversitat, tenia necessitat de nomenar un representant titular i un suplent a la Junta Rectora del Parc Natural de l'Albufera. En aquest cas, proposam nomenar com a titular el senyor Tomàs Adrover Albertí i com a suplent el senyor Domingo Bernil. Voleu demanar alguna cosa? Passam a la votació. Sí. Sí. Unanimitat. Podem passar en el punt número 8. Moció que presenten els grups municipals PSI, PSOE, el PI i més amb motiu del Dia Europeu de les Llengües. Bé, vos volia comentar que era intenció d'aquesta valia d'una declaració institucional amb motiu del Dia Europeu de les Llengües que es va celebrar el dia 26 de setembre. Davant l'impossibilitat, presentant com a moció. Hi va haver 2 persones que per WhatsApp van dir que s'hi adherien. Jo us demano ara una altra vegada aquí si doneu suport o vos adheriu expressament.
Unió per al Codi s'adhereix. Nosaltres ens adherim, però m'agradaria demanar una altra cosa a part, si puc, ara, on que va. Sí. Nosaltres donem suport. Bé, en aquest moment, l'objectiu d'aquesta moció és simplement fomentar la diversitat lingüística i que hi hagi una entesa intercultural entre tots els ciutadans europeus i fa referència, en aquest cas, que la nostra aportació a la diversitat europea és la llengua catalana, perquè la llengua castellana se suposa perquè és una de les llengües de l'estat i el català també és una llengua d'aquest estat que tenim, oficial, i el que val és que se li doni també visibilitat a totes les llengües. Estem parlant aquí de les llengües, les diferents llengües que hi ha a dins la Unió Europea. Aquí hi ha donar visibilitat en aquest dia, un altre any darrere any, la participació dels ciutadans en esdeveniments i que tots, no en cap que puguem celebrar entre tots la diversitat lingüística. Vol dir alguna cosa? Sí, digues. Bé, nosaltres de vots votarem en contra. Estem a favor de la lliure elecció de llengua, però aquí a Balears la nostra llengua no és el català, és el mallorquí, el menorquí i l'ibissà, que aquí no se xerra de res d'això, i el castellà. I després d'això, a part d'això, l'ho presentat un més tard, com és costum en aquest equip de govern, presentar les mocions o les coses que han de fer quan ja ha passat. Gràcies, senyora Borlesa. A vostè. No entraré en discussions lingüístiques. Jo considero que la llengua és una, en diferents modalitats, lògicament, com passa en el castellà, que a Andalusia se parla d'una manera i a Valladolid se parla d'una altra, però crec que aquí no és el foro adequat per fer dissertacions i discussions lingüístiques. Gràcies. En Carme, tenies la paraula? Gràcies. Jo trobo que l'Ajuntament del Cudi podria fer una passa més endavant i ja que defensant les llengües, jo totalment d'acord amb el tema del català i el castellà, fem una passa a segon valents i en aquest proper pressupost, que m'imagino que ja estic fent feina, posar una partida per la llengua minoritària de signes. L'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears, l'article 19.3, reconeix aquesta llengua i només hi ha 2 ajuntaments, en tot Mallorca, que és Calvià i Marratxí, que transmeten els seus plans amb aquesta llengua i inclús actes institucionals de l'Ajuntament. Trobo que l'Ajuntament del Cudi de cara a l'any que ve ja hauria d'incloure i si realment volen defensar les llengües minoritàries, aquesta és una que és molt necessària. Jo vos convido que ho tingueu present i que defensem aquesta llengua també. I evidentment han arribat a mi les dites, a l'altre no passa res. A mi les dites perquè això es va arribar, no és que va arribar bastant ajustat, no hi va haver temps, se va penjar la pancarta a Can Torró, però això, a part d'això, és dir, si era dur-lo com a declaració institucional, ja no per enguany, sinó per enguany, per l'any que ve, que se tingués en compte aquesta. Era una declaració institucional. Perfecte, doncs estaria superbé que incloguessin també la llengua de signes. És un suggeriment. El suggeriment que s'inclogui aquí o que ho tinguem present dins del pressupost. Les dues coses. Bueno, en aquesta ocasió no importa, però de cara a l'any que ve, que nosaltres siguem un exemple com ho han estat aquests 2 ajuntaments. Me sembla bé, si hi ha qualcú que vulgui dir alguna cosa més. Jo volia comentar respecte d'aquest tema que perquè amb lo de la pandèmia i de més que fèiem els plans telemàtics i de més, me vaig reunir amb una persona de l'associació amb una persona, un representant, i vàrem parlar d'aquest tema. Així que és vera que no he tornat a posar en ment, però bueno, que sí que s'havien fet passes o converses per iniciar això, perquè me consta que a Marratxí, a Inca crec que també, i algun municipi més ja ho estan posant.
Nosaltres votarem a favor, malgrat que nosaltres sí que vam demanar una esmena que posassin totes les modalitats que hi ha dins de les Balears, perquè xerram de llengües, no d'idiomes, i sí que m'hagués agradat que haguessin posat totes les modalitats, però així tot la votarem a favor. Gràcies. Però de totes maneres, vull entendre, volem entendre que quan parlem d'una llengua sempre està inclòs les diferenciacions i les modalitats territorials. Em passa en qualsevol llengua, no? Bé, passem a votació? Sí? Sí. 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 Un no, una abstenció i 15 sí. Anem passant al punt número 9. Moció que presenta el grup municipal PP per a la millora del procés selectiu i formació de les policies locals per esmenar la manca d'efectiu de la policia local dels municipis. Aquí hem presentat, després donaré la paraula a els que vulguin, però ens han presentat aquesta moció ja arrel de la modificació de la llei 4/2013 de 7 de juliol de coordinació de policies locals de les Illes Balears. Aquesta modificació introdueix la problemàtica figura de la gent Covid. L'opció de tramitar aquest decret 6/2021 com a projecte de llei no serà possible perquè el forma del govern no han volgut. La convocatòria d'oposició per part dels ajuntaments impliquen temps i despeses. Vos estic fent un resum. Els òrgans encarregats del procés selectius i de la formació de policies locals haurien de ser la Conselleria de Presidència, Funció Pública i Igualtat. Bé, en aquest cas, el Partit Popular proposa, primer, instar l'Ajuntament del Cudi i el Govern de les Illes Balears a modificar la llei 4/2013, on va per exercir la competència del procés selectius i la formació dels agents de policia local. Segon, l'Ajuntament del Cudi i el Govern de les Illes Balears que s'exigeixi tenir el curs bàsic per exercir de policia local o el curs de capacitació per ser nomenat funcionari en comissió de serveis o interí, que només figura la llei de coordinació de policia local, la figura de policia local i els seus comandaments, eliminant la figura de l'agent Covid d'aquesta llei. I tercer, l'Ajuntament del Cudi i el Govern de les Illes Balears a que un cop l'aspirant hagi superat el curs de capacitació tindrà l'obligació de romandre com a mínim de 8 mesos en el mateix Ajuntament que hagi estat nomenat funcionari en pràctiques per tal que almenys pugui garantir-se que la inversió de diners públics que se destina a la seva formació específica, uniformitat i esforç econòmic d'aquesta administració local no es vegi afectada com passa a dia d'avui. En cas de renunciar abans de la finalització dels 18 mesos, no podrà formar part del borcí de la CAIP i, per tant, el curs bàsic de policia local quedarà sense vigència. He fet un resum i llavors posaré els acords de la moció. Si voleu dir alguna cosa, qualcú. Perfecte. Sí, jo, el Partit Popular l'ha presentat al CUDI perquè sabem la manca de policies que tenim, sabem que, a més, tot el procés de selecció ens du bastanta feina, aquí se necessita bastant de personal i això ens endarrereix molt, i l'altre que els agents Covid, com que no poden realment fer la funció de policia, demanem això, sé que en 6 o 7 anys hem perdut 9 policies dins el CUDI i quan n'hi hauria d'haver més perquè tenim molta més població i s'ha de fer alguna cosa, trobant que s'ha de fer alguna cosa i passant per seva faríem més dia. Sí? Bueno, nosaltres votarem a favor, però fent un petit matís, el que sol·licita el PP que se modifiqui la llei 4/2013 se va modificar per decret llei en el 2017, governat per l'Esquerra. Està equivocat, cap a vosaltres. I després se van llevar la policia turística que se podia contractar en l'estiu per l'augment de població i que crec que això seria interessant que se tornés per dir en el govern autonòmic perquè la policia turística en els municipis com el CUDI, municipis turístics, no els donava
molt bons resultats, ja que la població se duplica o se triplica el CUDI. Gràcies, senyor Berlega. Sí? Sí, gracias, señora alcaldesa. Yo quería preguntarle a Fina si en el primer de los puntos que planteas, cuando hablas de la formación de los policías locales, proponéis una formación distinta a la que existe ahora en el sentido de acortar o ampliar. La formación es la misma. En aquest cas, Joan, nosaltres també estàvem completament a favor dels policies turístics, però si haguessis estat aquí, haguessis vist que els policies turístics, que per això demanem que estiguin 18 mesos dins l'Ajuntament on facin falta, perquè venien, els deteníem, i tot d'una que trobaven una feina a un altre municipi més a prop de casa seva o que tenien un sou més alt, agafaven i se n'anaven i mos deixaven sense policies durant tots els mesos d'estiu. Per això trobam que el seu és que hi hagi policies que siguin de tot l'any, que també, si vens, els policies que fan més feina en l'estiu puguin tenir vacances i pugui tornar els tons que teòricament haurien de fer el CUDI, que ara no fan, i és per aquest problema. Vull dir, nosaltres estàvem completament a favor dels policies turístics, separàrem nosaltres, però al CUDI hi havia aquesta problemàtica dels policies turístics. Bé, si me permeteu, vull dir, jo volia fer una sèrie d'observacions. No la podem votar en contra per una sèrie... Perdó, no la podem votar a favor per una sèrie de consideracions. I vull recordar que el passat juliol, dia 9, crec que no sé quin dia, bé, dia 6, es va aprovar el decret llei 6/2021, 9 de juliol, exactament, de coordinació de policies locals, de modificació de la llei 4/2013. Es va convalidar per 28 vots a favor i 7 en contra. Es veure que tenim dèficit de policies, que és un mal endèmic, que fa molts anys, estic d'acord amb el que diu la moció, que els ajuntaments han anat perdent policies. Però, en primer lloc, el primer punt, no podem sol·licitar al govern que incompleixi la llei de bases, assumint competències que són, en aquest moment, corresponen a l'Ajuntament. En segon, la llei 4, segon punt, la llei 4/2013 de 17 de juliol exigeix el curs bàsic per exercir de policia, que és el que ha contestat la representant del PP. I la figura, volia fer una especificació, la figura de l'agent Covid no és obligatòria, és temporal. És una figura voluntària totalment que es pot crear o no crear. I en quant al tercer punt, en quant a la permanència de 8 mesos, l'article 43 de la llei 4/2013 estableix que per participar en un procés de mobilitat s'han d'acreditar 3 anys com a funcionari de carrera, no de 8 mesos, 3 anys. Ara sí, si un vol demanar una comissió de serveis, és potestat de l'Ajuntament acceptar o no aquesta comissió de serveis. I després també el que hi ha una altra cosa, si s'incorporen, fan un procés selectiu a un altre ajuntament i s'incorporen a l'altre lloc de treball, aquí sí que no hi ha cap llei per limitar, perquè en aquest cas entrarien ja a limitar i vulnerar un dret individual. Per tant, i això, en aquest cas, per això no vull l'argumentació per la qual votarem que no. Més coses. Passant a la votació. No. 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 Sis, sí. 11, no. Podem passar al punt número 10. Moció que presenta el grup municipal Vots en favor del llenguatge normatiu acadèmic a les administracions municipals de l'Alcúdia. En aquest moment, la moció de Vots
diu que moción en favor del lenguaje informativo y académico en la Administración Municipal d'Alcúdia. El llenguatge inclusiu o no sexista és una imposició política, arbitrària, ideològica de les élites de la izquierda. Sustituyen el viejo lenguaje de la lucha de clases, etc. Bé, després, la posició de la RAE està en contra de l'uso de la E, como marca de género. En aquest cas, diu, este llamado lenguaje inclusivo solo contribuye a entorpecer y obstruir la fluidez de la comunicación entre emisor y receptor. Parla que es un neolenguaje que solo se usa en actos públicos por parte de la izquierda. Sus propuestas, por cuando antecede el Grupo Municipal de Vox, propone la adopción del siguiente acuerdo: que el Ayuntamiento de Alcúdia, en sus tramitaciones administrativas, así como el lenguaje escrito verbal que emane de la institución, preserve el correcto uso de la lengua española y siga los postulados de la RAE, que rechaza el lenguaje inclusivo y considera innecesaria la inclusión del doble género. ¿Voleu dir qualque cosa? Sí. Tú. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, votaremos que no, como no podía ser de otra manera, ¿no? Entendemos que el lenguaje inclusivo es una manera de respetar y visibilizar a la mujer. Como administración, tenemos el deber de ser motor de cambio en las diferentes conquistas sociales y, sin duda, esta es una de ellas. Este ayuntamiento tiene un porcentaje altísimo de trabajadoras y es la norma en la mayoría de administraciones. Señores de Vox, no nos nieguen una vez más el derecho a que se nos nombre. No nos nieguen el derecho a ser reconocidas como trabajadoras o con cualquier definición o forma que reconozca que somos parte activa de esta sociedad en todos los ámbitos. Gracias, señora alcaldesa. Sí, per descomptat. Bueno, desde Vox nunca hemos escondido a la mujer ni nada más. Mallorca es matriarcal, no patriarcal. Solamente pedimos que se hable correctamente como marca la RAE. Nosotros admiramos a la mujer y la respetamos, cosa que otra gente deja mucho que desear. Pero vamos, Agui, os quedan 2 años. Aprovechar. Gràcies, senyor Sendit. Bé, jo simplement vull afegir que hem de tenir en compte que les llengües no són coses mortes, sinó que van evolucionant en la societat. I després hi ha moltíssimes paraules que la RAE incorpora quan ja la societat els utilitza. I seguríssim, estic segura, com no pot ser d'altra manera, que ho incorporarà. Si no és ara, serà un poc més tard, perquè, per el que deia la regidora, vull dir, un percentatge molt elevat de la població són dones. Per tant, ja simplement tinc aquesta observació. Passem a la votació. No. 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 Sis abstencions. 11 no, 5 abstencions i un que sí. 11 que sí? No, 11 que sí. Sí, 11 que sí. 5 abstencions. 11 que no, perdó. 11 no, perdona. 11 no, 5 abstencions i un sí. No queda aprovada. Bé, podem passar en el punt número 11, que és moció que presenta el senyor José Manuel Aranda Regules com a representant de Podemos. Mos recorda que la llei de patrimoni històric de 25 de juny del 85 és sobre elaborar un pla especial de zona arqueològica de Pallèntia, només un poquet, zona arqueològica o paleontològica, l'Ajuntament corresponent tindrà que elaborar o haurà d'elaborar un pla especial de protecció o un instrument urbanístic de protecció.
també fa referència a la llei de patrimoni històric de les Illes Balears, la llei 12/1998. I en aquest cas, el Giresport insta al gobierno municipal a iniciar los trámites que sean procedentes para la redacción, tramitación y aprobación del Plan Especial de la Zona Arqueológica de Pollentia, en un amplio programa de participación ciudadana. Sí, a mí me gustaría argumentar el porqué de esta moción. Yo creo que tiene que ver con el orgullo de vivir en Alcudia. Yo creo que recientemente, por razones profesionales, he estado en León en un congreso y León, que es una ciudad romana también, presume de su patrimonio artístico y no solamente tiene 2 centros de interpretación en relación con su pasado romano. La ciudad de Pollentia es, yo creo, que un tesoro enorme. Y no solamente es la obligación legal que aquí se dice de que la Ley de Patrimonio Histórico de junio del 85, o sea que llevamos un poquito de retraso, no solamente es la obligación legal de hacer este plan especial, que por cierto hemos hablado con el arquitecto y no se han iniciado los trámites para llevarlos, y esto requiere una valoración de técnicos especialistas que no se encuentran en el ayuntamiento y por lo tanto es un proceso relativamente largo, sino que además yo creo que hay zonas de Pollentia que se están degradando. Por ejemplo, aparcamientos. Hay aparcamientos ilegales en las zonas arqueológicas de muchos metros que ya repetidas veces la interventora en su informe ha señalado. Yo creo que es relativamente urgente porque además si tenemos y queremos desestacionalizar el turismo, hay que dignificar la zona arqueológica. Dignificar la zona arqueológica significa que uno, cuando va al teatro romano a asistir a una representación, que es algo maravilloso y tenemos la oportunidad de hacerlo, no se esté jugando el pescuezo por ver si se cae y se parte el cuello hasta llegar allí. O sea, que el acceso al teatro romano tiene que estar. O sea, que hay un montón de cosas que se deben hacer y eso parte del instrumento fundamental que tenemos para intervenir el ayuntamiento, que es el instrumento de la planificación. Y por eso instamos al Gobierno a que ponga en marcha la redacción, tramitación y aprobación de un plan. Pero también queremos hacer especial hincapié, sabemos que hay muchos intereses en torno al patrimonio, muchos intereses que son legítimos y que, por lo tanto, tener en cuenta esos intereses en la elaboración del plan especial sería una cosa fundamental. Por eso planteamos que no solamente se inicie y se apruebe el plan especial, sino que haya un amplio programa de participación ciudadana donde todos los ciudadanos, las entidades, puedan decir su opinión sobre cómo debe quedar la maravilla que tenemos, que es Pollentia. Gràcies. Si me permet, jo ara l'escoltava, són la regidora de Patrimoni, a més és un dels temes que a mi m'apassionen, sempre m'ha apassionat, i concretament Pollentia. El que vostè diu, per molt de pla especial que poguéssim fer de Pollentia, després ho comentaré, el fet aquest que se proposa que no me rompem el cap quan anem al teatre, haurem de cercar una alternativa, entrar per baix, perquè de totes maneres allà no se pot fer absolutament res de posar una palada de ciment. En aquest moment jo el que li vull dir que al veure que la llei te parla que les zones arqueològiques, zones paleontològiques han de tenir un pla especial o un instrument urbanístic de protecció. Per tant, en aquest moment no necessitam de forma immediata un pla especial d'aquesta zona arqueològica, perquè el Consell Insular va emetre l'informe fa anys que les nostres normes subsidiàries eren suficients i que podien actuar en aquest moment com a pla especial. Ara mateix tenim, com diu la llei, un instrument urbanístic de protecció. En aquest cas serien les normes. A més, vull que quedi molt clar que tot el que es realitza dins del jaciment, ja sigui el plan d'excavacions
que sabeu que se complirà ara 100 anys que s'està excavant, o qualsevol petita intervenció, fins i tot quan ve gent del PSOE durant l'hivern, sempre necessita el corresponent permís i sempre baix la supervisió de l'equip d'arqueòlegs codirectors del jaciment. La zona de protecció és molt àmplia, és molt més àmplia que el jaciment. Jo aquí tinc un petit plànol que és la zona de jaciment i la zona de protecció. Després està a disposició vostra, si voleu. Per tant, en aquest moment, sense dir, no ho farem perquè la llei ho marca, però sí que en aquest moment no és una necessitat imperiosa perquè hi ha un altre instrument urbanístic que són les normes subsidiàries. Por favor. Yo creo que las normas subsidiarias no están protegiendo Pollentia lo suficiente porque tenemos cerca de 10.000 metros de aparcamientos ilegales en zonas arqueológicas. Entonces, si la norma subsidiaria hubiera protegido Pollentia, no estarían estos aparcamientos. Yo creo que el plan especial, independientemente de que en Pollentia intervengan muchas administraciones, es una responsabilidad municipal y, por lo tanto, es una responsabilidad municipal que el ayuntamiento debe llevar a la práctica. Y yo creo que es una forma adecuada de proteger, iniciar los trámites para poner en marcha el plan especial. Por lo menos así lo piensa el arquitecto municipal con el que hemos hablado. O sea que, y esto requiere una puesta en marcha, que haya una orden al arquitecto municipal para que se inicie el plan especial. Porque vuelvo a decir, a mí me da la impresión de que las normas subsidiarias no están protegiendo Pollentia y una prueba de ello son los aparcamientos. Bé, jo me reiter que no necessitem en aquest moment de forma immediata un pla especial de la zona arqueològica perquè tenim les normes subsidiàries. Més paraules? Passam a votació. No. El resultat de votació és 11 no, 4 abstencions i 2 que sí. No queda aprovada. He dit 11 en contra, 4 abstencions i 2 que sí. Està. Podem passar al punt número 12, moció que presenta el grup municipal de Podemos sobre la redacció del pla especial al conjunt històric i artístic de la ciutat d'Alcúdia. Aquí és similar, ens fa referència a l'anterior moció, ens fa referència a la llei de patrimoni històric del 25 de juny del 85 i torna a fer referència que els municipis han de redactar un pla especial de protecció d'aquestes àrees, en aquest cas del Vic, del centre històric, de l'àrea afectada per la declaració o un instrument de planejament, un instrument urbanístic o de protecció. Torna a dir que insta al govern municipal a iniciar sense demora els tràmits que siguin preceptius per la redacció, tramitació i aprovació del pla especial del conjunt històric i artístic de la ciutat d'Alcúdia en un ampli programa de participació ciutadana. Ara es el mateix, però referit al centre històric. Muy bien, yo quería exponer esta moción un poco haciendo referencia a que somos un pueblo bonito, y un pueblo bonito no solamente es su historia, su patrimonio histórico-artístico, sino un pueblo vivo. Sus gentes, su futuro, su bienestar, el orgullo de vivir en Alcúdia. Yo creo que esto es importante. Quiero empezar leyéndoos un artículo que apareció, un párrafo de un artículo, no os asustéis, de Miguel Segura en Última Hora, el 11 de septiembre. No mos torni a llegir la moció. ¿Perdón?
No, que ja he llegit la moció, que no me la torni a llegir. Me llegeix per fer els acords. Estoy intentando argumentar Vale. la moción. Entonces, el artículo es de Miguel Segura, del 11 de septiembre, en última hora, y dice: Piero es el empresario que soñó e hizo realidad el auge del centro histórico de Alcudia como zona de copas y restauración. Piero Rossi se refiere. Abriendo una zona turística hasta entonces desconocida al turismo. Antes de aquello, hace 15 años, nadie había pensado que la bella plaza alcudienca y sus callejas aledañas pudiesen albergar distinguidos restaurantes y coquetos hotelitos de ciudad. Es una delicia pasear en la tardecida por la vieja Alcudia y contemplar las terrazas repletas, las luces titilantes en las mesas y los turistas disfrutando entre piedras centenarias. Esto por no hablar de la gentrificación, de la turistificación, de la aparición del fenómeno de turismofobia, de la masificación por ocupación intensiva de los espacios públicos, del desplazamiento de las actividades cotidianas de los vecinos, del encarecimiento de los precios, de los problemas de accesibilidad a la vivienda, en suma, a la desaparición de Alcudia como núcleo estable de convivencia y su conversión en un parque temático veraniego que se cierra en el invierno como si fuese el Aquapark. Yo creo que el problema es complejo. Hemos hablado con técnicos del ayuntamiento y evidentemente el problema es complejo y no es exclusivo de Alcudia. Pero en este sentido, el papel de la administración pública y la regulación que surge del diálogo social es la clave para su abordaje. ¿Cómo hemos llegado a esto en Alcudia? Un modelo de desarrollo urbano que no sabemos a dónde nos lleva, Ese es el problema. Pero ¿qué ha sido el modelo de consenso de los partidos gobernantes en las 3 últimas legislaturas? Hemos llegado a esto porque las normas de planeamiento urbanístico, las normas subsidiarias, lo permiten y lo han permitido, y porque no hay diálogo social que se ponga de manifiesto. En ausencia de un plan especial, el modelo de desarrollo urbano del centro histórico se ha basado en la aplicación de las normas subsidiarias. Todas las casas construidas con anterioridad a 1940 que cumplan determinadas condiciones pueden ser hoteles de interior. En muchas partes del centro histórico se pueden abrir bajos comerciales. No hay límite de bares y restaurantes en las calles donde está permitido. Los aparcamientos ocupan zonas verdes y zonas arqueológicas y esto hay que regularlo. Por eso se necesita el plan del centro histórico artístico. Por otra parte, hay compromisos adquiridos por parte de la alcaldesa y su equipo de gobierno. A día de hoy, el arquitecto municipal no tiene ningún encargo formal. Nos dijo el otro día que el catálogo estaba finalizado ya y que, por lo tanto, él solo estaba esperando la instrucción de la alcaldesa para elaborar el plan, que puede elaborarse sin necesidad, él nos dijo, sin necesidad de técnicos especiales. En el OIP 14 del 3 del 19, en la modificación de una norma subsidiaria se dice textualmente que se aprobará en el próximo año el plan especial. Eso lo firma la alcaldesa. El plazo de aprobación inicial del plan sería de 1 año desde la aprobación definitiva de la modificación. Se ha cumplido y todavía no está. ¿Qué plan necesitamos? No solo es... ¿Está bien? Venga, acaba, por favor. Sí. Hombre, estoy intentando explicar cuál es el sentido de la moción. Sí. No sé, si tengo derecho Sí, a sí, hablar. por supuesto que sí. Muy bien. Bueno, ¿qué plan necesitamos? No solo es la protección del patrimonio, necesitamos un plan integral para mantener y mejorar la calidad de vida y prosperidad de la población local, generando puestos de trabajo locales y de calidad. Integrar de forma adecuada el turismo en el tejido socioeconómico local, de forma que la población local lo perciba claramente como un efecto beneficioso para su bienestar, más que una incomodidad o algo que le genera problemas. Esto no es que me estoy tirando un mitin político, esto es la Declaración Europea de Turismo Sostenible. O sea que no es que lo digo por si acaso. Quiere decir que el plan que necesitamos tiene su contenido, donde va la vivienda, el aparcamiento, los equipamientos, su método, que es la participación pública, y tiene también la suspensión cautelar automática de licencias mientras se aprueba en el Pleno el plan especial. La solución para todo ese tipo de problemática que yo he planteado es la realización del plan y que esté presentado antes de final de año. Encargárselo al arquitecto. Nos ha dicho él que tenía posibilidades de que estuviese presentado hasta final de año y que evidentemente
y que evidentemente tiene que estar asociado al plan de movilidad y a un modelo de turismo sostenible. En ese sentido, nosotros instamos al Gobierno a iniciar estos trámites para la elaboración del plan. Gracias, senyora alcaldessa. Bé, aquí li puc tornar a dir. Bé, en principi, després ja serà la meva línia argumental. Aquí també li puc tornar a dir que les nostres normes subsidiàries actuen com a especial, d'acord amb patrimoni del Consell Insular. En aquests moments, tant és així que quan vostè ha de fer una obra dins el centre històric no ha d'anar cap a patrimoni del Consell, es pot resoldre aquí. Però bé, això és una altra qüestió. Vostè xerra de pla especial que inclogui totes les coses. En aquests moments, vostè sap que el centre històric sí, és un BIC, és un bé d'interès cultural. És un bé que s'ha de protegir, no li discuteix. Però en aquest cas, així com l'altre li he dit que no estava, és un altre argument, en aquest cas sí que està iniciat. Sí que l'arquitecte, un arquitecte, no és l'arquitecte municipal d'aquest moment, però sí que hi ha un arquitecte que té l'encàrrec expressament meu d'iniciar el pla especial del centre històric. Sí. Estem a l'espera de l'encàrrec que se va fer al grup d'arqueòlegs per l'entrega de fitxes i plana general de situació que integren part del pla especial. La part històrica està acabada. S'està elaborant la memòria i la part normativa. I com vostè ha dit, que li va dir un arquitecte, que no és arquitecte municipal, abans de final d'any podran tenir un avanç. Fet, ja li dic que no, però un avanç sí. I sí que jo li vaig fer l'encàrrec. Li vull dir que estan seguint treballant amb aquest tema i aquestes són les parts que estan a punt de finalitzar o finalitzades. Quan xerram de part normativa, quan hi hagi un avanç, el durem aquí, el posarem a exposició pública, és a dir, que hi hagi participació de la gent, perquè és un poc el model de poble que se definirà el model de poble que tots, un poc, entre tots decidim. Però sí, li vull especificar que l'encàrrec està fet i que les parts que estan acabades són les que li he dit. Acabades o a punt d'acabar. I el que fa falta. Més paraules. Perdó? Ja volia xerrar abans i no m'has vist. No t'he vist, disculpa'm. Perdona. De debò no s'estendrem, primer de tot perquè jo crec que si el CUDI avui està conservat, el cas contic que me refereix, és perquè si han tingut oportunitat, com en Pere Rossi, que l'ha anomenat Naranda, ha tingut l'oportunitat de muntar un negoci a casa seva i treure un rendiment i arreglar la casa. I crec que dins unes normes se podria muntar qualsevol negoci, que és la manera de mantenir les cases en condicions. Això per un tema. I l'altre tema, veig que està recalcant molt i me preocupa, com el cudienc, el tema dels aparcaments, que si ocupam finques i no sé què. Y Aranda, si dejamos las fincas estas que según tu jefe son ilegales, ¿dónde aparcarán los 20.000 habitantes de Alcudia? Que debe haber 8 o 9.000 coches. ¿Dónde aparcarán? Encima del tejado. Porque debe tener una solución para quitar los parkings que tiene Alcudia. Supongo que tenéis una solución. ¿Me permite? Señor Boldado. ¿Me permite contestar, señora Valdesa? Sí, sí, por supuesto. Bueno, la interventora no es mi jefa y es lo que dice de los aparcamientos situados en zonas que no son legales, como por ejemplo zonas verdes o la zona arqueológica, pero no es mi jefa la interventora, se lo aseguro. De momento no soy funcionario del ayuntamiento. No sé si con la edad que tengo me dará tiempo a hacerlo en algún momento. Y evidentemente yo creo que hay alternativas para hacer aparcamientos. Y este problema es un problema que no ocurre solamente en este pueblo, sino que ocurre en muchos pueblos, pero hay alternativas. Yo he estado preguntando a los servicios de arquitectura y de obras del ayuntamiento qué alternativas posibles hay. Y bueno, las hay.
las hay. El asunto es que en el plan de movilidad, por ejemplo, el tema de aparcamientos no estaba tratado de ninguna forma y es un tema que habrá que resolver en algún momento. Habrá que haber un debate, tendremos que tener un debate para ver qué pasa con los coches y qué pasa con el proceso de descarbonificación, ya que está tan de moda el proceso de descarbonificación y el de las recargas de los coches. Yo creo que ese tema es un tema, pero que no tiene que ver con el plan especial del Centro Histórico Artístico. El Centro Histórico Artístico sufre los problemas de falta de aparcamientos, però este és otro problema distinto. Jo el que li volia fer una observació, que, bueno, pareix ser que vostè ja xerrien els tècnics, perquè pareix que li diuen a vostè que tot és molt fàcil, no me diuen això a mi. Però sí que en quant a pàrquings hem anat en el Consell Insular per trobar solucions. Més paraules? Anem a votar. No. Deu no, 5 abstencions i un sí. 6 abstencions. I un sí. Podem passar al punt número 13. Moció que presenta el grup municipal Podemos sobre inventari municipal, patrimoni públic municipal del sòl i compliment de la llei de transparència. Aquí tenim una moció sobre, com he dit, sobre inventari municipal, patrimoni públic municipal del sòl i compliment de la llei de transparència. Aquesta tasca, perdó, aquí ens està parlant de la llei, un Real Decret 781.986 de 18 d'abril. Després ens parla del reglament de béns de 1986, amb molts d'articles. I en tercer lloc, la llei de 9/2013 de 9 de desembre de transparència, accés a la informació pública i bon govern del BOE de 10 de desembre de 2013. En aquest cas, insta el govern municipal a formar l'inventari municipal de béns en compliment de la legislació de règim local. 2. Formar sense demora el patrimoni públic del sòl del municipi. I 3. Donar compliment a les obligacions de publicitat de la llei de 9/2013 de 9 de desembre, transparència, accés a la informació pública i bon govern. Aquest és el resum. No vos llegiré tots les lleis perquè seria molt feixuc. No se preocupe. Si me da la palabra, señora alcaldesa, yo hago un resumen de lo... Sí, té la paraula. Sí. Bueno, yo creo que los argumentos que voy a utilizar son argumentos que cualquier persona que tiene una empresa los comprende perfectamente. Tener una empresa que no tiene inventario de sus bienes es algo que no tiene ninguna lógica. No tiene ninguna lógica que el ayuntamiento no tenga inventario de sus bienes. Y simplemente lo que nosotros estamos planteando es que es una obligación legal. Es una obligación legal desde el año 86. O sea que hace mucho tiempo que es una invención legal. Y no solamente de los bienes que tiene, sino también de los bienes revertibles. Por ejemplo, quiero poner el ejemplo del abastecimiento de agua potable de las empresas concesionarias de hecho, sin título concesional, la Casa y Fucosa, formaría parte del inventario. También que la legislación dice que el Pleno de la Corporación será el órgano competente para acordar la aprobación del inventario ya formado, su rectificación y comprobación. O sea, y además que se tiene que hacer una actualización anual y que corresponde a la función de fe pública de la Secretaría llevar y custodiar el inventario de bienes de la entidad local. Es necesario un inventario de bienes, es necesario un patrimonio, tener el patrimonio municipal del suelo, porque después tenemos el problema de que si queremos hacer vivienda de protección oficial, no conocer cuáles son los solares que tiene y se pueden ceder a pues es un problema también serio. O sea que yo creo que eso es
importante. Pero además hay otra cosa. La ley obliga a dar información, ya que se cuelga en la página web el patrimonio municipal. Este es el sentido que tiene. Es un sentido de hacer una administración moderna en una empresa moderna que es el ayuntamiento. Formar el inventario municipal sin demora y darle transparencia y acceso a la información al resto de los vecinos sobre lo que el ayuntamiento tiene. Gracias. Gracias. Sí. Nosotros queríamos deciros que la votaremos a favor, esta moción, porque en la legislatura pasada, no, la anterior, iniciamos ya el inventario municipal. Creemos que és una cosa important, a part de que és una obligació. No és tan fàcil, però se pot fer, està claríssim. No, tots també volen saber, per veure que han tingut bastant de problemes en zones verdes, en zones público-privades, i sí que aniria bé que hi hagués un inventari d'això, quan se pogués, hi hagués els tècnics i les persones adequades per fer-ho, perquè l'Ajuntament sapigués exactament que és patrimoni de l'Ajuntament i l'inventari municipal. També, a l'hora de la transparència, la pàgina web, nosaltres fa 6 anys que ho deim, que la pàgina web s'ha de modificar i s'ha d'estar al dia. Hi ha molts apartats que no estan al dia i no sabem, a la gent li costa molt trobar segons quina contractació, per exemple, tant me costa jo, que he de venir aquí a cercar-ho, perquè no surten entre el canvi de l'administració, del ministeri, la plataforma, el que hi ha aquí, hi ha com un buit de contractes d'un temps a l'altre. I trobant que això també, per transparència, és molt important. Gràcies. Perdó, estaba pendiente. No, perdón, Bárbara. Aranda, nosotros también votaremos que sí, porque ya es una de las cosas que pedí enseguida que tomé el acta de regidor, pedí el inventario. Me dijeron que se estaba haciendo. Yo creo que en 10 años estará terminado, pero... Gràcies, senyora Borlesa. Bé, jo volia dir que se va iniciar aquesta tasca, com tu bé has dit, però en aquest moment se va aturar, però sí que està ara pendent d'un contracte extern o tenir més recursos humans per començar a iniciar. Tenim clar que en el moment quan estigui fet o iniciant estarà a exposició pública, estarà a disposició de la ciutadania, perquè de fet la llei ens obliga. Això és el que volia comentar, vull dir que tindrà publicitat, que són els punts que demana la moció. Més coses? Passant a la votació? Sí. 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 Queda aprovat per unanimitat. Sí. Podem passar al punt número 14. Moció que presenta el Grup Municipal Podemos en relació als projectes a incorporar al pressupost 2022 a càrrec del romanent líquid de l'any 2021. Aquí, la moció de Podemos ens xerra dels condicionants en aquest moment que hi ha la crisi socioeconòmica desencadenada per la pandèmia, que hi ha un punt d'inflexió, un canvi d'escenari socioeconòmic. Els polítics estiguin a l'alçada, vol dir que aposten per la visió a llarg termini, que sentin les bases del futur en projectes estratègics. En aquest cas, la posició política amb aquesta moció no pretenem suplantar el govern local, que li competeix presentar plans d'actuació que la situació actual exigeix, aquesta és la seva responsabilitat política, i demana
fer un pressupost social del 22 per presentar-lo a l'octubre de 2021. En principis projectes són pista d'atletisme, assessoria laboral per a joves, pista nova, un centre d'interpretació a Palèntia i adquisició de solars per habitatge. Aquí hi ha, també demana, just aquí, que se puguin discutir i se votin per separat. Ja toca és una moció i ha de ser tot conjunta, però aquest plenari pot decidir. Li dones la decisió en el plenari. Si voleu que se voti per separat, sí? Sí, yo creo que es lo primero que habría que decidir si se votan por separado, porque la solución que me dio el secretario la última vez cuando le planteé el tema, porque son proyectos distintos, era que se presentase una moción por cada proyecto. Y esto, la verdad es que no tiene mucho sentido porque es obstruir el funcionamiento del Pleno. Yo creo que simplemente si se vota por separado tampoco es demasiado complicado. Si se votan por separado, hago exposición de cada punto i després se vota si estan d'acord. Ja la proposta nostra és que sigui conjunta, però bé, Bueno, que vostè molt fàcil, bé, si vols dir alguna cosa. Si me permeteu, nosaltres també advocam per una votació única, perquè, com vostè bé ha dit, voler amagar dins una moció 5 mocions és pervertir una miqueta el pla. En aquest cas, vostè mateix ha dit que el secretari li va dir que li va recomanar posar-ho tot dins una moció per evitar haver de fer 5 i mos trobàvem les mateixes. O presentam una moció o en presentam 5. Vull dir, presentant-ne una en 5 és el mateix. Nosaltres proposam que sigui una votació única. Qualcú més? És vera que aquesta moció és que nosaltres ens estimàvem més per separat, no perquè explicás cada un dels punts, simplement que los puntos, cada uno lo que piden no tienen nada que ver unos con otros. Que si nosotros estamos a favor de todos menos uno, porque por lo de la asesoría lo vemos un poco competencia desleal, pero lo otro sí estamos de acuerdo. A ver, per això, claro, esto ja hauria d'haver presentat d'una altra manera. No sé el que diguis a mi. Me están proponiendo que lo presentemos en el próximo pleno por separado, pero es que nosotros queremos presentar un conjunto de iniciativas para hacer el uso de los remanentes de aquí hasta el presupuesto, hasta la elaboración del presupuesto. Y tenemos muchos proyectos que presentar y no tiene mucho sentido obstruir el pleno presentando, aquí serían las 3 mociones que hemos presentado y 4 mociones más, 7 mociones. Yo creo que estamos hablando todos de hacer los plenos ligeros. Y yo creo que no tiene ningún sentido el votarlo de forma conjunta, porque es verdad lo que dice Fina, que unas cosas no tienen que ver con las otras. Digamos, de hecho, hay muchas cosas, por ejemplo, la pista de atletismo. La pista de atletismo es una moción, era una propuesta que estaba en el programa electoral del PIB inicialmente y gracias en el acuerdo de gobierno, y cuando nosotros hemos hablado con la gente que estaba a favor de esto, nos han dicho, es que nosotros hemos votado al PIB por la pista de atletismo. O sea... A veure, un moment. No. Ja que has fet al·lusió directa... Si se vota en conjunto, probablemente el equipo de gobierno votará que no, con lo cual está diciendo que no a la pista de atletismo. No te equivoques, por favor. Entonces tendré que explicarle a vuestros electores por qué metéis una cosa en un... Sí. Un moment, vamos tranquils. Espera, ara seràs tu. Per favor, ara si la paraula del senyor Domingo. Ja que has nomenat en concret en el PI, dels nostres electors i l'explicació que han d'anar els nostres electors ja els hi donaran d'altres, no necessitam que vostè mos digui com hem de tratar els nostres electors. Per altra banda, si tots els electors que diuen que mos han votat fos vera, els deixats serien d'altres. O els seus. Ho sabem, com tots, no? Per altra banda, és cert que duim la pista d'atletisme del nostre programa, com tots.
com tots. També és cert que duim que vàrem tenir reunions en tots els clubs d'atletisme, tant nosaltres com la resta de partits de l'equip de govern, i el compromís era fer el màxim possible per poder construir una pista d'atletisme, igual que ho duem en el programa electoral. Per començar, per construir una pista d'atletisme necessitarem gairebé una finca de 20.000 metres quadrats, que no sé, ara mateix és impossible trobar-la. Un solar, perdó, un solar, no una finca, un solar. Per altra banda, vostè, ja no sé si m'estic avançant o no, però vostè posa tota una sèrie de projectes per incluir en el pressupost de l'any 2022 i ja d'entrada jo li puc dir que tot això no cap dins el pressupost de l'any 2022. Això, en qualsevol cas, s'hauria de fer via de modificació de crèdit una vegada aprovat el pressupost i, evidentment, en la majoria de coses que hi ha aquí, jo li puc dir que nosaltres estem d'acord. El que passa que tot això, dins el pressupost ordinari, no hi cap, perquè dins el pressupost ordinari, la regidora d'Hisenda m'ho rectificarà o no, hi ha zero inversió. Des de fa 10 anys. Des del 2012. I des de fa molts anys. Hi ha zero inversió. Totes les inversions que s'han fet les darreres legislatures, estem del Partit Popular també, se fan via llavors sostenibles, que se feien modificacions de crèdit. I ara els feim, per sort, que tenim el romanent, via modificació de crèdit en el romanent, però inversió en el pressupost ordinari, zero, perquè no dona per més. Vull dir, tot això està molt bé, hi ha moltes coses que estem d'acord, la pista de l'atletisme, evidentment, però tot d'una que sigui possible tant la situació econòmica de l'Ajuntament com la situació a nivell de tramitació de l'Ajuntament com la possibilitat de tenir o no un solar de quasi 20.000 metres quadrats, seran en concret de la pista d'atletisme. Sí, yo por contestar a Domingo, yo creo que decir que tiene que estar en los presupuestos no quiere decir que estén en los presupuestos ordinarios. Tenemos un remanente de crédito que no sé por dónde andar ahora, pero son 76 millones, o sea que, y no hay regla de gasto, o sea que hay dinero suficiente para hacerlo si hay voluntad política de hacerlo. Y esa es la base de ir presentando estos proyectos para que la gente sepa qué es lo que se va a hacer con el remanente y si estos proyectos son proyectos que estaban prometidos, incluidos, trabajados, ya está, porque puede ser que después lleguen las elecciones y todos pase lo de siempre. Hagamos la lista de los Reyes Magos, pero es que para hacer la lista de los Reyes Magos no deberían estar en los programas electorales porque después eso es un compromiso con los electores, vuestros y nuestros, también. O sea que no estoy haciéndote una crítica, Domingo, a ti y a tu partido, sino que estoy diciendo de que... No lo he entendido como crítica. Lo que te he querido puntualizar es que con nuestros electores ya les daremos nosotros las explicaciones si nos las piden. Los electores de Alcudia y por eso estamos haciendo estas propuestas. Bueno, no sé, al final no se van a votar por separado, se van a votar juntos, porque si se van a votar juntos hago una exposición de por qué queremos las cuatro. Bueno, si ho hem de dur a votació, guanyarem, per tant, junto. Si me permet, és dir, bé, jo crec que millor que facis l'exposició, vostè. No, anava a xerrar, però dic, millor que facis l'exposició. Bueno, pues entonces... Amb aquesta moció pretenem que l'equip de govern municipal impulsi la relació de projectes que presentem a continuació a incorporar al pressupuesto de 2022 a càrrec del romanent líquid del qual disposi el 31 del 12 del 21. O sea, que serían modificaciones de crédito, lo que estamos planteando. Y los proyectos son los siguientes. Pista de atletismo, que es una demanda de los corredores y que estaba incluida no solamente en nuestro programa, sino en el de prácticamente todos. Después, uno que es específico de Podemos es la asesoría laboral para jóvenes. Alcúdia és un poble turístic per excel·lència i la majoria de ciutadans, amb un percentatge molt elevat de joves d'entre 16 i 33 anys, es dediquen a actividades relacionades amb el turisme, concretamente a la hostelería.
En l'àmbit laboral és per tot sabut que el model turístic que predomina a la nostra illa té com a conseqüència treballs de temporada i mal pagats i, sovint, unes condicions laborals molt precàries en les que no es respecten els drets laborals per part de les empreses contractants. El desconeixement dels seus drets per part dels propis treballadors i la debilitat que s'ofereix el moviment sindical des de fa dècades ha propiciat un clima hostil que posa en perill els drets dels treballadors conquistats durant anys. És per aquest motiu que ens veiem en la necessitat de crear un espai d'informació i assessorament laboral destinat als joves d'Alcúdia perquè puguin formar-se en el tema i tinguin coneixement de quins són els seus drets. A mode d'exemple, aquesta assessoria seria gratuïta, etc. Una sèrie de características de la asesoría. Después planteamos la creación de un centro de interpretación de Pollentia. Un cop adquirida per part del Consorci de Pollentia la finca Satanca de Can Domènec, demanem al plenari de l'Ajuntament d'Alcúdia que proposi al Consorci de Pollentia, del qual forma part, perquè faci les passes necessàries per instal·lar el Centre Arqueològic i d'Interpretació de la Societat Romana de Pollentia en aquesta finca i la despesa econòmica que correspongui a l'Ajuntament d'Alcúdia que sigui a càrrec del romanent i la tresoreria disponible. Y, por último, la adquisición de solars per habitatge públic. Se ha puesto de manifiesto anteriormente que, fruit del model turístic en el que estem immersos, el preu de l'habitatge s'ha vist incrementat de manera molt substancial. La gent jove no té molt difícil per poder comprar un habitatge i els preus dels lloguers són desorbitats en un municipi com el nostre. En aquest sentit, és més que necessari que l'Ajuntament disposi de totes les eines que té al seu abast per front a aquesta problemàtica. Y uno de ellos es adquirir solares para ofertar a Ibavi para la construcción de vivienda protegida. Estas son las 4 mociones. Paraules. Sí, jo volia comentar un tema respecte al punt número 2 d'aquesta moció, de l'assessoria laboral per joves. Com sabeu, des de l'àrea de comerç i promoció econòmica vàrem crear aquest punt d'informació a l'empresa i el comerç i el que estem veient també és que s'estan derivant o s'estan fent algunes consultes per part dels treballadors, en tema d'ERTE, en tema de no ERTE, no com una gestoria pròpiament dita, com ha dit la portaveu del Partit Popular, sinó que són consultes molt genèriques. I d'altra banda, amb SAODL, una de les missions que tenia era fer un pla d'ocupació local que ja hem elaborat i que presentarem en breu, que ja ho faré arribar. I una de les propostes és aquesta, derivar aquest punt d'informació a les empreses comerç també cap a l'assessoria laboral pròpiament dita, perquè ja s'està fent d'alguna manera. I per això deixar constància que hi ha el pla d'ocupació que preveu una figura similar en quant a aquesta assessoria laboral. Gràcies. Bé, aquí, si em permeteu, parla d'un centre d'interpretació de Pollentia. En aquest moment ja no parlàvem d'un centre d'interpretació, sinó un centre de recerca, de referència a nivell de Mallorca i de Balears, però sí que en els fons europeus s'està parlant ja d'un gran pla de les 2 badies de tema ruta cultural. Vull recordar que el tema del centre de recerca o centre d'interpretació al Museu de Pollentia és un tema recurrent que també el posam sempre en els programes electorals, fa 20 anys que en parlam. En aquest moment, com vostè bé diu, tenim la tanca, és un lloc que hi ha consens entre totes les institucions, però també li vull dir que no serà un tema fàcil i no és una qüestió econòmica, perquè l'Ajuntament, estant dins del consorci, aportarà el que li correspongui. Això no tingui cap dubte, però sí que li vull dir que s'està fent feina damunt d'aquest tema. S'està intentant elaborar en d'altres municipis un projecte per demanar fons europeus, que és Next Generation, on inclou també Pollentia i el seu centre de recerca. I en quant a l'adquisició d'habitatge públic, també s'està fent feina i se compraran finques en aquest sentit. Se mirarà de poder solucionar aquest tema. Ja vam estar parlant en si va bé. Més paraules?
Passam a votació. Perdó. Passam a votació. Vols jo conjunt? Sí, de ben clar que sí. Sí? No. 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 Deu no. 6 abstencions i un sí. Passam al punt número 15. Que és una proposta d'urgència aquesta que era examen i aprovació de proposta de desestimació d'al·legacions i aprovació definitiva modificació de crèdit de nou 2021. Aquest punt se va llevar de l'ordre de dia d'esplò o no se va incloure dins l'ordre de dia d'esplò per error, però era un punt que ja havia anat a la comissió informativa. De totes maneres, quan hi va com a proposta d'urgència, hem de votar l'urgència. Sí, l'urgència és dur ja l'aprovació definitiva d'aquesta modificació de crèdit que va anar al plenari d'1 de setembre per la necessitat que hi ha de que aquestes partides estiguin quan tantes actives. Votar l'urgència. ¿Estás d'acord en l'urgència? Una pregunta. Sí. Se propone la modificación de crédito 19/21, pero no se habla de la plantilla orgánica. Que no. también... L'haurem retirado, perquè vostè va fer un recurs de reposició i fins que no se resolgui aquest recurs de reposició està retirada. Es que no sé si tiene mucho sentido. No va lligada, senyora. Ara ho explicarà la regidora. Urgència, per favor. Primer hem de votar l'urgència. L'urgència. Sí? Sí. Sí. Bueno, 16 sí i un no. Val, i aquí examen i aprovació de proposta de desestimació d'al·legacions i aprovació definitiva, modificació de crèdit de nou 2021. Entrem en el fons de la qüestió. Senyor regidor d'Hisenda, per favor. Sí, bé, com recordareu, ja la vaig explicar en el plenari de setembre. Aquesta és una modificació de crèdit que té els informes totalment favorables. Sí que és vera que hi ha una part que se pot veure afectada per un recurs de CRLT, a la qual se posaven dobbers en aquesta modificació de crèdit, però perquè ho entengueu aviat, si vos en recordeu, ja ens va posar unes al·legacions a una modificació de crèdit d'una expropiació, d'acord? Que deim i que seguim dient que posar una partida en el pressupost no vol dir que s'hagi de fer, sinó que és una de les parts que se necessiten per acabar aquest expedient. Què passa? Que aquests crèdits que hi ha aquí d'administració general podran ser que no s'empleïn si aquest recurs que ha presentat el senyor Aranda s'accepta o no, i inclús les al·legacions a la plantilla, si no s'accepta, aquests dobbers no s'emplearan i aniran directament en el romanent d'allà on han sortit, i si se desestima aquest recurs i aquestes al·legacions a la plantilla, sí que ja estaran efectius dins el pressupost. Però el que no vol dir és que nosaltres, per posar aquests dobbers en el pressupost, ja se doni per fet l'expedient, diguem, de contractació de personal i de modificació de RLT i de modificació de plantilla. Perquè ho entengueu, són coses separades, unes posar els dobbers i l'altre és l'expedient laboral que s'hagi de fer o l'expedient administratiu que s'hagi de fer per la contractació. Sí que és vera que perquè aquesta contractació se pugui fer hi ha d'haver els dobbers. Però per què duim això aquí sapiguent que hi ha una part que se pot veure afectada? Doncs perquè n'hi ha d'altres que les àrees necessiten. Aquí hi havia un dobbers per poder canviar la màquina d'aire condicionat i calefacció de l'edifici de Can Juanet des de on l'àrea d'urbanisme fa 2 mesos que no té aire condicionat i si no hi ha aquesta partida en marxa no se pot treure el plet de condicions per poder contractar. Hi ha unes partides per unes inversions a les oficines de turisme que jo crec que ja no poden quedar més aturades. Són adaptació per persones minusvàlides, adaptació per persones, el que ens demanava abans la Carme, problemes d'oïda, contagi de persones. Jo crec que totes aquestes inversions no poden quedar més estona aturades per mort que hi hagi una part d'aquesta modificació
que se podrà emplear o no, però que tampoc depèn dels dobbers, sinó de l'expedient després de personal. Això era una mica l'explicació que volia dir i que vull demanar l'aprovació definitiva d'aquesta modificació de crèdit. Sí. Gracias, señora alcaldesa. Yo creo que a ver si se queda esto. Se podría resolver. Que digo que se podría resolver lo que plantea Joana de la propuesta de modificación de crédito 19/21 de otras cuestiones no relacionadas con el capítulo 1, retirando simplemente las partidas del capítulo 1 y aprobando el resto de la modificación de crédito, con lo que nosotros estamos de acuerdo. El proceso lógico, vamos, hasta yo no soy experto en personal, pero por los asesores nuestros, el proceso lógico en relación con el incremento de personal sería: primero se aprueba la RPT, después se aprueba la plantilla orgánica, después se hace la dotación económica y después se hace la oferta de empleo. La base de las alegaciones es la indicación de la intervención sobre la necesidad de cumplimiento de la tasa de reposición. Lo lógico, y así lo señala la intervención, es hacer la comprobación cuando se aprueba la plantilla orgánica. Si es conforme a ley, se aprueba la dotación presupuestaria. El rechazo de las alegaciones se produce argumentando que el momento de la comprobación es cuando se hace la oferta de empleo. Pero con este procedimiento, en el presupuesto puede habilitarse dinero que después no se puede aplicar a lo que está destinado. Además, como se ha dicho antes, está pendiente el tema de la plantilla orgánica. Entonces, yo reitero la propuesta que... Esta modificación de crédito... Bueno, es un enemigo. Esta modificación de crédito se retire lo de capítulo 1 y entonces se haga comprobación de la legalidad de la norma antes de aprobarse. Se puede hacer una modificación de crédito relacionada con la dotación económica del aumento de plantilla a posteriori y aprobar lo que está que no tenga que ver con el capítulo 1. Esa es nuestra propuesta. Gràcies, senyora Valdesa. Mira, nosaltres des de vots, amb aquest increment, el que no veiem, con la que està cayendo, el que no veiem de rebut, incrementar en festes i un de Nadal 120.000 euros. No puc votar, no podem votar mai a favor des de vots. Si aquest dobbers n'és cap a... Joan, passa modificació. Si te la vares votar. Setembre hi ha 16 vots a favor i un en contra. I això? Bé, me vaig equivocar, no vaig tenir temps de mirar-ho molt. Sí, senyor Evian. Aquí el que hem de ser un poc seriós. Si vas votar a favor i ara dius que no, és que no té sentit. Tu ets ben conscient que en el pressupost de festes inicial hi havia 90.000 euros. Me corregirà la regidora d'Hisenda. I, evidentment, han fet activitats. I s'han de pagar. Han fet les festes de Sant Jaume, han fet les festes de Sant Pere, i, efectivament, tot això s'ha de pagar. I, a més, també, ara, en vista que la cosa va millor, doncs farem les festes de Nadal. Evidentment, hi ha d'haver dobbers. I el tema de Sant Joan Nadalenc també vaig explicar que el que volem, estem treballant amb un plecs per treure licitació i un dels requisits que ens estableix la normativa és que hi hagi crèdit per poder treure aquesta licitació. Jo no sé què costarà, per això van posar 60, però és que potser val 30, no ho sé. Si no, se'n tornaran en el romanent. De tota manera, Violet, si te pots recordar, jo cada any, són les persones que no són partidaris de votar tant dilluns, per cost que du per l'Ajuntament, i cada any l'he dit, això és el mateix. Crec que l'Ajuntament del Cudi no s'ha de gastar la doble que gastem en junts. Bueno, és una opinió, d'acord, la respecte. Sí, més paraules? Passant a la votació? Sí.
Sí, perdoneu, estàvem... No, és que estàvem votant el dia del punt d'aquest d'urgència. Sí, anem. Sabeu que haurà de fer un No, l'urgència ja l'hem votada. Ara votam el fondo. El fondo de la qüestió. D'aquest punt, d'aquesta modificació de crèdit i això que ha explicat la regidora i l'Èvia. Per tant, disculpau, tots m'ho sentiu, ha estat oblat després de quasi 2 hores. Per tant, passam a votació, per favor. Sí? Sí. Sí. Va, 10 sí, 6 abstencions i 1 en contra. Fem un recés. Bé, consultant en SOS que molt bé en aquest moment. Vos sembla bé que facem una aturada de 5 minuts? Perfecte, gràcies. Molt bé, en 5 minuts. Recés 10:45.